Des de l'inici de la guerra a Ucraïna, el grup d'ucraïnesos de Sant Joan de Vilatorrada no ha parat de fer iniciatives i recollir material per als seus compatriotes, amb l'ajuda de l'Ajuntament de Sant Joan, fins al punt d'haver-se convertit en un dels principals punts de recollida de roba, aliments i medicaments de tot el Bages. La població s'hi ha volcat de valent per poder donar suport a aquest primer punt de recollida, que ha tingut un inici, però que no se sap quan tindrà un final. Estamos recibiendo mucha ayuda, la verdad que estamos muy sorprendidos y nos ayuda mucho el pueblo de San Juan y mucha gente que quieren participar, que nos están llamando y quieren colaborar y nos preguntan y quieren ayudar, hay mucha gente. El grup de Sant Joan està en contacte amb altres ucraïnesos del Bages i de tot Catalunya, a Barcelona, Badalona o Granollers, però també estan rebent donatius per portar cap al seu país. És una acció que neix del voluntariat de la mateixa comunitat ucraïnesa. Des de la recollida fins al transport, tot es fa des de Sant Joan. Estamos organizando, bueno, tenemos una asociación de los ucranianos que ya hace años que la tenemos y pues a raíz de esto pues hemos organizado recogida de las cosas gracias a la ayuda del Ayuntamiento de San Juan de Vilatorrada, del alcalde, que nos colaboraron, dejaron sitio para poder recoger las cosas y el pueblo de San Juan y otros pueblos de por aquí pues nos ayudan, participa mucha gente y van trayendo cosas. Y tenemos furgonetas, vamos cargando de aquí y llevamos a Ucrania. Molts d'aquests membres de l'associació, la majoria joves amb pocs compromisos familiars, s'han prestat voluntaris per emprendre un viatge amb les seves furgonetes fins a la frontera per lliurar aquests materials. Fins ara, 1,5 milió de persones, segons l'ACNUR, han fugit de la guerra d'Ucraïna, la majoria cap a Polònia, tot i que en els propers dies s'espera que marxin també cap a altres països fins a 4 milions de persones que seran refugiats. La població de Sant Joan de Vilatorrada no dubtarà en continuar donant tota l'ajuda que sigui possible fins que sigui necessari.